Hola, hola! Què tal? Doncs soc el Cristian i avui fem l'últim tutorial d'aquesta sèrie de 3 tutorials dedicats al ràster en model de dades. Anem a Google i escrivim hipermapa per anar a baixar-nos unes dades ràster del lloc web de la Generalitat hipermapa. Aquí a l'hipermapa hi van dipositant diversos departaments de la Generalitat de Catalunya les seves dades, la cartografia que van generant. Aleshores, és un lloc del qual podeu treure moltes dades per treballs que feu de l'àmbit de Catalunya, tant sigui el vostre treball final de grau, treball de final de màster o treball d'assignatura. O quan sigueu professionals per obtenir dades de municipis de Catalunya o de moltes altres coses. Bé, l'hipermapa funciona de la següent manera. Veiem de fons un mapa de base, que poden ser diversos mapes i mapes, diverses bases, aquí. Bé, no ens entretenem amb això. L'important és que aquí baix hi ha aquesta icona d'afegir al catàleg. I aquí tenim molta informació. Per exemple, infraestructures de transports, tenim infraestructures aèries, infraestructures ferroviàries, tot el que fa a ordenació del territori, és a dir, temes vinculats a la legalitat del sòl, com qualificacions o classificacions del sòl urbà o rústic. Bé, moltes coses tenim en aquesta base de dades genèrica que es diu hipermapa. Ara el que anem a veure, però, és unes dades concretes que són de la informació mediambiental. Doncs aquí, informació mediambiental, tindrem informació de tot tipus, climàtica, d'espais naturals, faunística, florística, cinegètica, és a dir, de caça, medi hídric, vegetació acústica, lumínica, sobre la qualitat de l'aire, sobre els focus d'emissions, gestions de residus, bé, multitud de coses. Però jo el que us demano ara és que visualitzem dades dels usos del sòl, és a dir, com s'utilitza el sòl. Anem a veure, per exemple, el segon, que és la classificació d'usos i cobertes del sòl 1987, veiem aquí. Anem a veure l'últim, el de 2017, i així veurem com ha canviat una mica el territori entre el 1987 i el 2017. Cliquem a sobre d'aquests dos, cliquem això, i podríem desplegar per veure quines categories hi ha, per exemple, què era aigua continental, urbanitzacions, zones urbanes, vinyes, matollars, zones cremades, arrossars. Bé, això són les categories que veurem aquí dintre, ja ho veureu. Apretem acceptar i aquí se'ns obren les dues capes que hem triat, la capa de 1987 i la capa del 2017. Ens allunyem una mica i fem zoom, i podeu anar al vostre poble, jo me'n vaig al centre del món, a Manresa, i vaig a mirar com era el 1987 i apretant aquest botó de l'ull desactivo aquesta capa, perdó, és el 2017, ara tinc la capa superior del 1987, si clico fora de l'ull, veig, sí? Veieu el canvi? Com ha canviat el territori entre 1987 i el 2017? Per exemple, veureu, aquí a Barcelona, si us acosteu a la zona de l'aeroport, ara mateix estic veient a sobre la capa de 1987, si la desactivo veig el 2017. Veieu com ha aparegut aquí el port de Barcelona? Sí? És un mapa de cobert d'usos i cobertes del sòl. Bé, aquí els estem veient com un VMS aquí sobre, però aquestes capes ens les podem descarregar tant una com l'altra, qualsevol capa que ens descarreguem. Per cert, si us hi fixeu, aquesta capa està com pixelada. Veieu? És un ràster, és un tipus de dada ràster. No és un vector, és un ràster. Recordeu que vectors són punts, línies, polígons. Ràster són malles de píxels. De fet, si prenem aquest botó i anem a les metadades, veurem metadades d'aquesta capa. Per exemple, aquí a distància es refereix a la resolució espacial. Vol dir que cada píxel són 30 metres a la realitat. I tenim, per exemple, el sistema de referència, el DPSG 25831, que ja sabem que és el ETRS89, la coordenada límit nord, la coordenada límit sud, la coordenada límit a l'est i a l'oest, l'organització que ha fet aquestes dades. Sí? Veiem metadades. Recordeu que el concepte de metadades són dades sobre les dades. Les dades
són les dades cartogràfiques espacials i les dades sobre les dades són les metadades, això que estan visualitzant ara. Per exemple, data d'edició, la data en la que es va editar per al 1987, però es va editar, es va fer aquest mapa el 2018. Sí? Molt bé. Doncs aquestes dades les podríem descarregar. Si per exemple apretem aquí l'opció d'exportació, ens diu, vols descarregar aquesta capa per visualitzar-la en un GIS, ja sigui el Miramont, l'ArcGIS o el QGIS, en un altre programa, i combinar-la amb altres capes? Doncs vinga, si ho volguéssim fer, apretaríem aquí el geotip i se'ns descarrega aquest mapa, que el podrem veure a l'ArcGIS, o al QGIS o al Miramont. De fet, ara ho mirarem. Molt bé, doncs jo m'he descarregat aquell mapa i ara me l'estic mirant aquí al QGIS. Vosaltres també ho podeu fer. Veieu? Aquest és un ràster que és molt diferent dels que hem vist fins ara, de la fotografia o del model aquell digital del terreny. El model digital del terreny era un ràster continu, en què la variable que s'estava representant, l'altitud, era contínuament gradual, anava variant a través del terreny. Aquí no, aquí són coses... és un ràster categòric, que se'n diu. És a dir, cada categoria està diferenciada de l'altra. No hi ha una continuïtat entre el que és zona urbana i el que és un bosc, o el que és una zona cremada i una zona de prats, o una zona agrícola. Són categories diferents. És a dir, cada número, cada valor que hi ha dintre a cada píxel, és una categoria diferent. Es podria dir que és una paraula diferent. Això és cremat, això és un conreu, això poder és ciutat, no ho sé, però a dintre del píxel, que el píxel no es pot contenir un número, hi ha categories, coses diferents. I per això ho pintem de color diferent. Pintem de color molt diferent l'1 que el 5. No hi ha una gradació de colors entre l'1 i el 5. Són coses diferents. Sí? Per això es diu que és un ràster categòric. Molt bé. Ara anem a fer una cosa més senzilleta, que és anar a veure un ràster que vosaltres teniu a la carpeta dades. I jo també el tinc. Apretem aquesta capa i anem a mirar a dintre de model de dades. Teniu vosaltres un ràster que es diu Usos Terrassa GIS. Si l'arrossegueu a sobre del SIG, li diem que és el sistema de referència oficial per Catalunya. Recordeu que si no el trobeu podeu escriure aquí 25831, que és la TSG, el codi internacional d'aquest sistema de referència, i us apareixerà. 25831. Molt bé, i aquí tenim amb una paleta que estem visualitzant ara mateix en blancs i negres, com si fos una gradació, el mapa de cobertes del sòl de Terrassa. Els usos del sol de Terrassa. El que passa que la visualització és gradual, és a dir, el 0, l'1 és els píxels on hi ha el valor 1, que és el més negre, el 2, fins al 255 hi ha tota la gamma de grisos, d'acord? De fet, aquí diu 1 negre, 255 blanc. Segurament els píxels que estan en color negre, com aquest d'aquí, si clico amb la i d'informació, clico en un píxel negre, és un valor molt proper a 0 o a 1, el valor 3. I si clico un color més grisós, és un color més alt. Sí? M'agradaria que veiéssiu la diferència entre la visualització. Per exemple, si anem aquí a propietats i anem aquí, en comptes d'una paleta grisa, li diem que volem una paleta de valors únics i li diem classifica amb random. A cada número li haurà donat un color random, cada número de píxel. És a dir, cada valor que ja tinguin els píxels. Cliquem i random ens ha posat un color diferent a cada número. Mireu, el fondo, que ara està de color rosa, si el volgués d'un altre color, per exemple transparent, el que primer he de saber és quin valor, quin número tenen els píxels d'aquests que estan ara mateix pintats amb aquest color. Apretant amb la i aquí sobre, veig que és el 255. Doncs aniré aquí i per donar-li un color transparent al valor 255, m'aniré als píxels que estan pintats amb color del número 255, doble clic i li puc dir, mira, fes-me'ls transparents, opacitat, 0.
És a dir, ara li dic que tots els píxels que tinguin gravat el número 255 siguin transparents. Vale, ja me'ls ha fet transparents. Molt bé. Doncs bé, a la mateixa carpeta on teniu les dades de l'usos terrasses hi ha un fitxer que DBF que es diu Mapa de cobertes del sòl de Catalunya, MCSC 2009, que és una DBF, és una taula que si l'obriu aquí, si l'arrossegueu i l'obriu amb Open Attribute Table, us diu per cada número del ràster quina categoria pertany, és a dir, quina descripció té. Si ordeneu per ordre els valors aquests, podeu veure coses, podeu saber a quina descripció correspon cada número amb el que està desat el número del píxel. Per exemple, això és Terrassa. Si anem aquí a aquesta zona rosa que hi ha aquí al mig i cliquem el botó rosa aquí a la zona més rosa fort, amb el botó I, ens diu que aquests píxels de color rosa són els números 227. Si mirem a la taula a quina descripció li correspon al color 227, el color ordenat, centres cultural 227. Doncs, si me'n vaig ara al rastre de la propietat, vaig al valor 227, jo li podria posar aquí centres culturals. Pintar-ho del color que volgués, evidentment, si vull posar-ho vermell, doncs vermell, com vulguem. Tots els centres culturals de la ciutat s'hi tenen color vermell. Val? Molt bé, doncs així és com es simbolitzen els ràsters categòrics, com vulgueu. Però l'important dels ràsters categòrics, a diferència dels ràsters continus, recordeu el ràster continu que Andorra se'ls queda, ara ho tornarem a analitzar en un moment, és que cada número correspon a una categoria diferent. Recordeu que els píxels l'únic que poden contenir són números. Aquest té el número 197, aquest té el número 189, aquest també 189, 189. Sí? Els píxels l'únic que poden tenir són números. Que nosaltres els hi vulguem donar una descripció, doncs es fa assignant-los una paraula diferent a la llegenda. Sí? I pintant-los de color diferent el 187 d'aquest, per exemple, és el 227 i aquest el 218. Jo aquest el puc pintar d'un color totalment diferent, per exemple, verd, que no tingui res a veure, que no sigui continu el color l'un amb l'altre. Per exemple, aquest, pintar... Perquè són coses diferents. Això és un centre cultural i això, el 218, ara miraré la taula veiem què és, el 218, són zones d'esport, són coses totalment diferents. Molt bé. Per exemple, tenim un ràster continu, també aquí a Models Dades Fonts, que és el mapa de calor Terrassa. Si desplaceu aquí sobre el mapa de calor Terrassa, directament, veureu que fa com unes taques, d'acord? Només aquí. Ara és amb una paleta de colors de negre a blanc, altra vegada. Si anem a propietats i la canviem, la paleta de color li anem Single Band Pseudocolor. Si no veieu aquesta mateixa paleta que jo, podeu anar aquí a tots els degradats i al final de tot en veureu una que és de Yellow, Orange, Red. Cliqueu i veiem com un mapa de calor, com el del Messi o el Dembélé quan corren pel Camp Nou. I és on hi ha més intensitat. Aquests són píxels, veieu? Són píxels. I si cliquem sobre un píxel, aquest és 0,028357 i el del costat és 0,27, és un color, és continu, és un graduat continu de valors entre un i l'altre. És un ràster amb una variable que és contínua a través del territori, no és discreta, com ara aquesta.
Aquí poder és centre cultural i al costat poder és llac. Són coses diferents, sí? Els píxels no són continus en el mapa d'usos del sòl de Terrassa, perquè és un ràster continu. També hi ha números, sí, però els números aquí, perdó, el número d'aquí d'usos del sòl és el 227, el número d'aquí és el 189. No hi ha una continuïtat de valors de números. I a més, els números aquí signifiquen una cosa i aquí signifiquen una altra. En canvi, en el mapa de calor, és una variable contínua, com si féssim una temperatura. És una variable contínua. I els números que hi ha aquí són uns números que són continus. D'acord? Per això es diu variable contínua. Bé, espero haver-vos-ho aclarit una mica. Per cert, si mirem les propietats d'aquest mapa, les metadades, la informació, veiem, ja sabeu, l'amplada en píxels, l'alçada en píxels i el tipus de dades. Aquest és dades float, és a dir, conté decimals, permet decimals. Aquest, el mapa d'usos del sòl de Terrassa, és tipus byte, ja heu vist que anava de 0 de valors des de l'1 al 255, i la mida de píxel és de 2 metres. Molt bé, fins aquí la classe dels ràsters. Espero que hagueu vist ben bé, almenys, que els ràsters consisteixen en malles de píxels que contenen números. I els números poden ser continus, com és aquest cas, poden ser categòrics, com és el cas que hem vist aquí anteriorment, o fins i tot poden ser imatges, fotografies, com les que vam veure de Terrassa a la Plana. Sí? Vinga, que vagi bé, adéu-siau.